Des d'un pati interior de l'Eixample us convido no només a descobrir la nostra estimada ciutat de Barcelona, sinó a fer unes classes a la fresca. Què vol dir això? Aprofitarem que jo sóc guia oficial i que també sóc professora d'Història de l'Art per fer unes classes molt especials in situ, davant dels propis monuments, des de la Rambla Catalunya, a la Ciutadella, a diferents llocs de Barcelona, durant 2 hores de visita a uns preus molt especials. El que farem serà entendre els diferents llenguatges arquitectònics, aprendre a desxifrar els diferents símbols de les escultures i altres escenes que anirem veient, aprendre també com són els diferents estils en l'escultura, i així també veurem una mica la història de la nostra ciutat. Unes classes en viu a la fresca, una cosa molt diferent que ajuda per fi a celebrar la primavera. Tota la informació la teniu aquí. Us espero. Fins aviat.